Ites, Covid edizione, in amica noti, de Sante Laurenzo Cardesani. Que Déu mos empari demana sa gent del poble de Sant Llorenç. Un virus va néixer en el pitjor moment del poble de Sant Llorenç. Van superar una torrentada, just havia passat un any. Ningú esperava que això passés a Sant Llorenç. Sant Llorenç des Cardassar. Mira l'Ivan, el meu futur premi, és a la màxim que pot aspirar un llorencí i això ho fa molt, tant de bo l'haurem de... Robar? Robar, eco! Oh, al·lotets, veus allà dalt? On quasi no arriba a sa vista? Passaven coses inimaginables. Sabeu qui eren? Qui? Millor dit, què eren? Què? Com van aconseguir-ho? Com? Prestau atenció i vos ho contarem. És un conte. Un conte d'un poble i un virus. La celebración mañana de un Consejo de Ministros extraordinario para decretar el estado de alarma en todo nuestro país, en toda España, durante los próximos 15 días. El estado de alarma es un instrumento de nuestro Estado de Derecho, recogido por nuestra Constitución, para enfrentar crisis tan extraordinarias como la que desgraciadamente está sufriendo el mundo y también nuestro país. La emergencia sanitaria y social generada por el coronavirus Covid, haurem d'escoltar els expertos. No fer-ho seria un gran error. Ho sé, llorencins, serà lent. Feis cas o serà pitjor. Estarem tancats dins que nostre, aïllats de tot món real. No goseu sortir de que vostra, si no haureu d'anar per lo penal. Preparau el vostre millor xandall, ja vos podeu baixar House Party. Ara faig un repte, ara una recepta. I què diuen de nou? El Covid-19. Sé que no em fa gràcia, que no serà fàcil, però vos ho deman per favor. Escoltau en Fernando Simón. Confinats. Escoltau en Fernando Simón. Confinats. Això just acaba de començar, mal de creure, jo ho sent. Voldria que cridant en tot s'aturés un pelín. Sé que sonarà arcaic, però ara vull resar. Maleït Covid, no te'n pots anar. Jo no sé quan podré venir, són els gajes de viure a Madrid. Família, amics, és lo que enyor. I jo si on són, per favor, vull sortir del meu quarto. Per favor, no me queda ni un tic-toc.
Vull expressar en nom del Govern de les Illes Balears la nostra satisfacció perquè el Ministeri de Sanitat ha acceptat que a Mallorca, Menorca i Eivissa puguin passar en fase 1 de la desescalada ja aquest proper dilluns i unir-se així a l'illa de Formentera. Vull agrair la feina magnífica que s'ha fet des de la Conselleria de Salut, des de tots els experts. La desescalada tornarem a gaudir. La desescalada ja podrem compartir dins un horari, ara haurem de sortir. Tantes fases mos tenen embullats la desescalada. Crec que no has entès res. Jo no m'he enterat de res. Ara t'ho explic. Gràcies. A la fase 1 quasi no podrem fer res. A la fase 2 no ho sé gens, però tant més. Jo no crec que arribem ni a la fase 3. Quina por fer algo si no està permès. Com ho farem? Ja ho tinc ben clar. Què ens posarem? Ets un exagerat. Si tot aquest temps Què vols dir? que jo he anat sense... No, Fred, tampoc fa falta. Hosti, perdó. La desescalada tornarem a gaudir. La desescalada ja podrem compartir dins un horari, ara haurem de sortir. Tantes fases mos tenen embullats la desescalada. Bomba. Que per fer ses coses bé no moltes de mester. Paper, bolivic, apunta lo que dic. Amb una mascareta i un pot de desinfectant, amb una mascareta i un pot de desinfectant. El Covid aviat S'anirà.